Hola Gnolista, com estàs? Avui t'ensenyo com faig les dues masterboards que m'han servit per forrar les tapes del Junk Journal que us he ensenyat en aquests anteriors vídeos. Si t'interessa, doncs endavant. Som-hi! Estic fent un collage així amb trossos de paper que tinc. Aquí també en tinc. A veure què surt. Bé, doncs segueixo, ja tinc fetes gairebé tota una pàgina. Segueixo. Un full i ara segueixo amb un altre.
Doncs ja estan fetes. Et deixo amb les preses falses. Ah, Gràcies per arribar fins aquí i per ser-hi. Pots deixar un like, un comentari i fins i tot compartir-ho si creus que a algú li pot interessar. Moltes gràcies i fins al proper vídeo.